que hem acompanyat l'informe de compromisos de millorar que el govern municipal assumeix en la seva totalitat i que, per tant, començarà a executar de manera immediata. El primer, sens perjudici del caràcter probatori de les declaracions dels policies, com ara podria ser la, la incorporació del sistema de vídeo, de gravació de so, tant en la custòdia com en el trasllat dels detinguts. Creiem que tot això no farà més que enfortir la Guàrdia Urbana, el seu treball, una major transparència, enfortir les garanties a totes aquelles persones que són detingudes. D'una manera molt rellevant hem de dir que no hem obtingut informació ni documentació a l'abast de l'Ajuntament que no estigués incorporada al sumari del cas. No trobem cap element objectiu que clarament ens pugui permetre dir que hem de corregir alguna actuació municipal. Ens interessa deixar molt clar que l'Ajuntament ni ha participat en la baixa, ni participa en el pagament de la pensió, ni té coneixement com ha obtingut les baixes, ni ha participat en el paritatge privat. I, per tant, el que han obtingut és una estratègia privada al marge nostre. Aquest tema l'hem revisat fins al final i ens agradaria que quedés molt clar. Malgrat el que s'ha dit, malgrat algunes acusacions que s'han tirat contra la Guàrdia Urbana, i amb les dades objectives, amb 5 anys, amb 33.000 actuacions, 33.000 detencions, es produeixen 24 denúncies, 11 dels quals queden arxivades... Quan s'ha dit això, diem, malgrat tot, 24, 11, 10 són masses. Fem el que sí estigui al nostre abast per tal de millorar